Això digué el profeta Isaías. Vaig veure el Senyor i uns serafins l'assistien. Sant, sant, sant és el Senyor de l'univers. Tota la terra és plena de la seva glòria. Ai de mi, estic perdut. Jo, que sóc un home de llavis impurs i visc enmig d'un poble de llavis impurs, he vist amb els meus ulls el rei, el Senyor de l'univers. Aleshores volà cap a mi un dels serafins duent a la mà una brasa que havia pres amb uns molls de damunt l'altar. Em va tocar la boca amb la brasa. Ara que això ha tocat els teus llavis, ha desaparegut la teva culpa. Ha estat esborrat el teu pecat. Qui hi enviaré? Qui ens hi anirà? Aquí em tens. Envia-m'hi. Ves a dir a aquest poble, escoltareu, però no entendreu. Mirareu, però no comprendreu. Fins quan, Senyor? Fins que tot sigui devastat. Serà com l'alzina o el roure tallats que tenen la soca i prou. Però d'aquesta soca en naixerà un rebrot sant. La noia que ha d'infantar tindrà un fill i li posarà el nom d'Emmanuel, que vol dir Déu amb nosaltres. El poble que caminava en la fosca ha vist una gran llum. Una llum ha resplendit per als que vivien al país tenebrós. Perquè ens ha nascut un infant, ens ha estat donat un fill. Aquest és el seu nom, Conseller Prodigiós, Déu Heroi, Pare per sempre, Príncep de Pau. Estendrà arreu la sobirania i la pau no tindrà fi. L'esperit del Senyor reposarà damunt d'ell, esperit de saviesa i d'enteniment, esperit de consell i de fortalesa, esperit de coneixement i de reverència pel Senyor. No jutjarà per les aparences ni decidirà pel que senti a dir. Farà justícia als desvalguts, sentenciarà amb rectitud a favor dels pobres. Això és el que farà l'amor ardent del Senyor de l'univers. Déu meu, Déu meu, per què m'has abandonat? Tots els que em veuen es riuen de mi, fan ganyotes, prenen aires de mofa. Que s'adreci al Senyor, que ell el salvi, que l'alliberi, si tant se l'estima. La meva gola està resseca com terrissa, la llengua se m'encasta al paladar. M'envolta una munió de gossos, m'encercla un estol de malfactors. M'han lligat les mans i els peus. Puc comptar tots els meus ossos. Es reparteixen entre ells els meus vestits. Es juguen als daus la meva roba. Però tu, Senyor, no t'allunyis. Força meva, cuita a defensar-me. Em sento ple d'amor. El Senyor ha escoltat la meva súplica. Ha escoltat el meu clam, així que l'invocava. M'envoltaven els llaços de la mort. Tenia davant meu els seus paranys i dintre meu l'angoixa i el neguit. Vaig invocar el nom del Senyor. Ah, Senyor, salva'm la vida. Recobra la serenor, ànima meva. Mira el que t'ha fet el Senyor. Ha alliberat de la mort la meva vida. Els meus ulls, de negar-se en el plor. Els meus peus, de donar un pas en fals. Continuaré caminant entre els que viuen, a la presència del Senyor.